Des de Compromís, en esta ocasió volem saber les conclusions del treball realitzat la setmana passada en la comissió del Comitè de les Regions de la Unió Europea, on es va presentar l'informe El futur del mecanisme Connecta Europa per impulsar el corredor mediterrani. Parlem d'un informe que es va aprovar quasi per unanimitat dimecres de la setmana passada a Brussel·les, coordinat pel secretari autonòmic Josep Vicent Boira, nomenat expert per aquesta comissió, i jo puc imaginar-me lo satisfet que deu sentir-se vostres després que s'aprovara el dimecres passat a Brussel·les. Anar a Europa, anar al Comitè de les Regions, defensar com a ponent una iniciativa coordinada des del nostre país i que isca aprovada quasi per unanimitat. Això parla molt i molt bé del rigor en què treballa el seu Consell. Amb el govern del PP, amb el govern de Todos a la Cárcel, el que teníem des d'Europa eren multes milionàries per les mangarrufes i la nefasta gestió, que encara estem pagant els valencians i les valencianes. En canvi, ara, amb el govern del Botànic, en lloc de multes, el que fem és traslladar a Europa propostes de vertebració social, territorial, econòmiques, i això és molt positiu. A USAES, com es nota el canvi. En aquest informe, a més, ens costa que s'incorporen molts punts que ens beneficien els valencians, els nostres interessos. És molt important quan s'acorda que la UE vetllarà perquè els corredors mediterranis estiguin en els plans estatals d'infraestructures, perquè ja sabem què passa quan deixem en mans de l'Estat aquesta gestió. Els diners del corredor mediterrani acaben en el corredor central o els diners del corredor mediterrani acaben en aves que comencen en Madrid i acaben en estacions fantasmes sense cap viatger. Però per això agraïm també que s'hagi introduït el concepte de major capacitat de decisió i participació de les comunitats autònomes. Perquè alguns, quan pensen en Espanya, pensen en la Gran Madrid o en la Madrid ampliada. Nosaltres el que volem és que hi hagi una visió d'Estat, però de tot l'Estat. Per això també és important que es preste especial atenció a la dimensió exterior d'Europa al Mediterrani, perquè és fonamental connectar els nostres ports, les nostres empreses, donar eixida ràpida a les nostres mercaderies, les nostres exportacions, volent ser competitius en organització i logística, en operacions, no en salaris. Quan es proposa una major atenció als ports, al tràfic marítim i autopistes del mar, des del nostre país estem molt ben situats, estem en ISA centralitat per a ser beneficiaris. També hem aconseguit col·locar l'agenda urbana a les prioritats europees, el corredor mediterrani. Són més que quatre vies, són estacions, són accessibilitat per a les persones, per a les empreses. És importantíssim que s'incorpori aquesta dimensió, perquè necessitem també passos, túnels passants a les nostres ciutats, com passa en altres territoris de l'Estat. Volem un parc central de València, com també volem l'impuls a l'eix mediterrani, cantàbric, a través de la línia Saragossa, Sagunt, Bilbao. Per això és molt important que s'hagi introduït una referència extensa a la importància de les connexions naturals interterritorials. Però si una cosa és destacable del que s'ha aconseguit, és la petició de més fons per a corredors. I recordar a l'Estat que els corredors han d'estar acabats en el 2030, i és que a la marxa que anem i a la marxa que va el govern central, ni el 2030 ni el 2040. Esta setmana el ministre va vindre ací a fer un anunci. Es nota la pressió social, ja es nota. Es nota que muntar un pollo funciona, i més que muntarem. Però no volem anuncis, volem estacions, volem trens, volem vies. Això és el que volem. Estes conclusions volen dir moltes coses, però principalment és que si Espanya vol complir en la Unió Europea, ha de canviar moltes coses. Ha d'invertir el que toca, ha d'invertir en el corredor mediterrani, però el que passa verdaderament pel Mediterrani. Senyor president, n'hi ha qui esta setmana passada ha oferit pactes al Consell. Per a nosaltres això és un autèntic exercici de postureig polític. Perquè per al tema d'inversions, per al tema del corredor mediterrani, no calen pactes. Ja teníem un pacte. Teníem una declaració institucional signada per unanimitat en aquestes Corts. Una declaració institucional amb el rebuig més absolut als pressupostos generals de l'Estat, que a més ens instava a iniciar accions per a revertir-ho. Signat per la senyora Isabel Bonig. Quantes esmenes ha presentat el grup parlamentari Popular i Ciudadanos a Madrid per al corredor mediterrani? Zero. Quin valor té la seva signatura? Cap. No ens podem fiar del govern central, no ens podem fiar dels diputats i diputades del Partit Popular i Ciudadanos a Madrid. Pacta sunt servanda. Els pactes obliguen. Per això és important que anem a Europa. Per això és important, senyor president, que vostè ens expliqui quines són les conclusions d'aquest treball a Europa. Moltes gràcies.